del PSPC, del Partit Comunista del Poble de Catalunya, que damos apoyo completamente a la convocatoria. I dic així: estimats companys, amics i amigues de la causa dels pobles però de la barbàrie imperialista, estimats treballadors i treballadores del món, benvolguts internacionalistes i amics de la causa àrab. Ahir com avui mostrem la nostra solidaritat internacional amb un poble del món que va decidir al seu moment ser lliure i antiimperialista. Avui com ahir estem amb aquells pobles que decideixen lluitar i sortir de les urpes de la bèstia imperialista. Síria no ha de ser una marca més al fusell del bestialisme yanqui i de la Unió Europea. Síria és un poble sobirà, un poble del món, i ha de ser respectat com a tal. Síria ha de ser i serà exemple de dignitat. Els internacionalistes del món defensem i defensarem la sobirania incondicional, el dret a l'autodeterminació i la llibertat envers els treballadors i els pobles del món, oposant-nos a la guerra imperialista de saqueig, d'espoli, iniciada avui per Estats Units i la Unió Europea. Ahir a Espanya, avui a Síria, no passaran. No passaran! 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 Des de Vietnam, Estats Units ha estat incapaç de guanyar una sola guerra al món. El moribund capitalisme occidental de la Unió Europea i els Estats Units és incapaç de comprendre les seves pròpies lleis. El capitalisme imperialista està morint. Com el retrat de Dorian Gray, es veu juvenívol i formós, però és un cadàver putrefacte i en descomposició en realitat. Si ataquen Síria, només perllongaran el seu problema. Si ataquen Síria, ataquen a tots els treballadors del món. A Iraq foren les armes de destrucció massiva. A Iugoslàvia la barbàrie sèrbia. A Líbia els bombardejos a la població civil. A Cuba el 59 a 61 els drets humans. A Vietnam l'ordre front al comunisme. Avui s'inventen gasos fabricats a mida de les justificacions imperials. No té res a veure els gasoductes ni tampoc els oleoductes, ni la ferma oposició contra l'estat sionista d'Israel, però l'imperialisme israelí del poble sirià. Tampoc, senyors americans, té res a veure el laïcisme, ni l'esperit nacerita, ni el projecte sobirà propi. Saludem, com no pot ser d'una altra manera, la resistència dels països de l'Alba, del govern veneçolà, a totes les estratagemes i excuses. Saludem a Nicaragua, saludem Bolívia, saludem l'Equador, saludem la resistència palestina, la heroica revolució cubana. Viva! I la de tots els països que lluiten, i de tots els proletaris i pobles que cada cop més protesten i lluiten contra la barbàrie de la Unió Europea i dels Estats Units. Visca la sobirania de Síria! Ni un suport a la guerra imperialista! Fora la OTAN, l'euro i el Fons Monetari Internacional! Ni OTAN, ni Europa, ni FMI! OTAN, bases fuera! No, bases fuera! OTAN no, bases